Les entitats de cultura popular de la ciutat han sortit a exhibir-se en motiu de les festes de Santa Eulàlia, copatrona de Barcelona. El tradicional seguici, encapçalat per la gegantona Laia i format per sardanistes, esbarts dansaires, bastoners, tabalers i geganters, ha sortit de la plaça Reial i ha recorregut diversos carrers del barri gòtic fins a la plaça de Sant Jaume, que s'ha omplert per veure desfilar la comitiva. Un cop situats davant del balcó de l'Ajuntament, tot el seguici ha ballat el pas de la gegantona Laia primer i després de l'Àliga de Barcelona i de tots els gegants de la ciutat. Jo crec que és la millor demostració que una ciutat no són els carrers, no són les cases, no són els serveis, tot i que tot això és molt important, sinó que una ciutat és la gent, no? És la gent, la manera com s'expressa, la manera com viu les nostres tradicions, la nostra cultura, i avui és un dia de goig i de joia, no? Perquè veiem que el teixit associatiu, en aquest cas de cultura popular i tradicional, és molt ric, i això em sembla que és molt important que una ciutat gran com Barcelona sàpiga mantenir-ho. La capital catalana i la ciutat convidada d'aquesta edició, Cardona, han intercanviat presents per commemorar els lligams que històricament han agermanat totes dues ciutats. Cardona va ser el darrer baluard de les llibertats catalanes, l'última plaça a caure davant les tropes de Felip V, i va caure després de Barcelona i per Barcelona, per salvaguardar les vides de Barcelona. Per una vila com la nostra, de 5.000 habitants, amb moltíssima història, és un orgull poder estar a la capital del país celebrant la festa major d'hivern i, per tant, acompanyar la ciutat en aquestes festes tan importants. El punt culminant de la matinal ha coincidit amb l'entrada a la plaça de les 7 colles castelleres locals amb seu social a la ciutat, que han actuat conjuntament i també per separat, rebent els aplaudiments d'una plaça plena de gom a gom. Un dia de festa grossa i de demostració d'implicació ciutadana a Barcelona.